Comunitat Valenciana hem viscut la pitjor catàstrofe natural de la nostra història. 630 litres per metre quadrat, caiguts en 5, 6, 7 hores. Es una barbaridad. Esto es imposible, como el agua siga subiendo no lo contamos. Mi madre me gritó, sube Javier, corre. Hay una mujer que está atrapada, la mujer estaba con el agua ya que le llegaba por las rodillas, subiendo casi a la cintura. No s'esperava ningú que poguera agarrar tota la zona del sud de València e inundarla. Imagínate que hay un pantano, abren la compuerta y te viene todo el agua de frente, o sea... El momento en el que más miedo pasé fue, sin duda, en el momento en el que yo estaba dentro del coche y veía que salía gente con niños encima. Quines circumstàncies afavoriren la catàstrofe? No estava plovent, els carrers inclús estaven mig secs, per tant la gent no té aquesta percepció de que li pot arribar a passar. Y ya dije, yo me tengo que bajar aquí porque si no me arrastra también. Y por suerte conseguí llegar a un muro. És una ferramenta útil que tenen les administracions per a poder avisar a la població en cas de risc extrem per a la vida. Les administracions públiques tenen que fer un esforç en el sentit de dir a partir d'ara jo vaig a donar la informació. Si haguem sabut alguna cosa, haguem pogut informar de la ràdio i fins i tot jo m'haguera evitat aquest tràngol. Hòstia! Quines són les desgràcies personals que hem de lamentar? La xifra de morts jo crec que tardarem molt de temps en conèixer-la. El día anterior yo había estado con ella, me había acercado a verla y él le había preparado la cena. Nunca me hubiera imaginado que podía ser la última vez que viera con vida a mi madre. A banda de molts morts, hi ha molts desapareguts. Però quina n'és la xifra exacta? Mon pare en aquest moment es va esvarar i se'l va endur la corrent. Jo espero que a lo millor s'agafara d'algun puesto. Quines són les històries dels supervivents? Quan ja me vaig veure l'aigua per així, ja em vaig veure algo més nerviosa, despedir-me de tot el món. De película, de terror, pues como todo lo que se ha vivido aquí, ¿no? Avui fem zoom en 24 hores d'una catàstrofe. La dana que ha inundat la província de València és la més catastròfica per extensió. Danys i vides humanes mai vista a la comunitat valenciana. Com es va originar esta dana tan violenta? Per què ha sigut la més mortífera de la història? Per acostar-nos a la veritat, vos hem preparat una narració cronològica que comença el dia 26 d'octubre amb una predicció meteorològica inquietant. La televisió autonòmica valenciana ja informava del que podia passar. Dimarts, esta bossa d'aire fred tendeix a tornar una miqueta cap al nord, així que dimarts serà la situació més crítica, sembla. Els meteoròlegs d'AEMET, que 5 dies abans de la dana, van advertir de que podía ser histórica. A través de la cuenta de Twitter de AEMET Comunidad Valenciana emitimos un mensaje que decía que la semana que viene el escenario más probable era de que se formara una gota fría. Empleábamos el término gota fría, iba a ser un término que rápidamente iba a ser comprendido por toda la ciudadanía. La EMET, l'Agència Estatal de Meteorologia, emet un avís especial per a alertar de pluges torrencials ocasionades per la dana. Quantitats molt importants de precipitació. El dilluns 28 d'octubre, Victòria Rosselló ja advertia del que podia passar en l'informatiu del migdia. Els avisos estan actius demà, avís taronja en la zona interior, on, de fet, les pluges poden ser especialment persistents i, a més, intenses. Existeixen 4 tipus d'avisos de la EMET que s'activen en funció del nivell de risc. Verd, no existeix cap risc meteorològic. Groc, no existeix risc meteorològic, encara que sí per a alguna activitat concreta. Taronja, s'activa quan es preveu un risc meteorològic important, no habitual i amb cert grau de perill. Roig, el risc meteorològic és extrem amb un nivell de risc per a la població molt alt.
El dia 28, la vespre de la catàstrofe, la predicció era molt més precisa. Les pròximes hores seran complicades, especialment demà. Les precipitacions aniran a més de cara a esta pròxima nit i matinada. De fet, ara ja comencen a registrar-se alguns ruixats que estan entrant per la costa sud, especialment per la Marina, uns ruixats que aniran a més de cara a les pròximes hores. Els pronòstics es presentaven tan preocupants que molts centres educatius, com la Universitat de València, van decidir suspendre les classes. La Universitat de València ha suspès les classes, també han suspès l'activitat escolar a alguns municipis del Baix Vinalopó, també de la Ribera, per tant, molta precaució. Les precipitacions anunciades pel Departament de Meteorologia d'A.Media es van complir. De matinada, començaren les pluges a la Ribera Alta. S'iniciava la catàstrofe. A les 6:50 del matí, la EMET actualitza els seus avisos. L'avís taronja s'estén també al sud de València i per tota la Ribera. 15 minuts després, l'autoritat portuària de València decreta el tancament del port. És a les 7:36 quan la EMET actualitza els avisos. L'interior nord de València, fins aleshores en taronja, passa a roig, el nivell de màxima gravetat. Avís roig vol dir perill per a les vides humanes, no isca de sa casa, encara que no estiga plovent en el seu poble. El Centre de Coordinació d'Emergències estableix la situació 1 per pluges a la Ribera Alta. Una situació 1 d'alerta respecte al pla d'inundacions significa que s'estan produint inundacions localitzades en alguns municipis, però que amb els recursos propis tant del municipi com de la Generalitat Valenciana se pot fer front a aquesta situació. A mesura que transcorria el matí, l'avís roig va anar incrementant-se fins que a les 9:48 hi havia 3 zones en roig: l'interior nord i el sud de València i el litoral sud. Empezaron a producírselas en forma de tren convectivo hacia la olla de Buñol y la plana d'Utiel-Requena. I què és un tren convectiu o de tempestes? Aquests coneguts com treners de tempestes són sistemes molt estacionaris, que és el que passa. Es forma una tempesta i la mateixa tempesta, espentada pel vent, es mou, però justament on estava aquesta tempesta se'n forma una altra. I és un bucle. La pluja torrencial i les làmines d'aigua van convertir algunes carreteres en trampes mortals. Vora les 9:50 ja hi havia carreteres tallades com l'A7 a l'Alcúdia i l'A3 a Xiva. A les 10, el Centre de Coordinació d'Emergències va emetre una alerta de nivell roig per a tot el litoral de València, tant nord com sud. El Centre de Coordinació d'Emergències té competències per a donar ordres i instruccions als ajuntaments front a un episodi tormentós com el que es va patir així el dimarts 29 d'octubre. Quan se llança una alerta no se llança per gust, se llança perquè hi ha un possible risc, un risc potencial. Baix el meu punt de vista, les administracions públiques tenen que fer un esforç en el sentit de dir a partir d'ara jo vaig a donar la informació i que la ciutadania responsable també faça un ús responsable d'aquesta informació. A més de imatges d'alguns pobles de la Ribera Alta, ens podem formar una idea de la pluja que hi estava descarregant, cosa que va provocar les dificultats lògiques. 2 cotxes s'han quedat al mig d'aquest carrer i tenim precisament així el conductor d'un d'ells. He baixat la finestra i estaven cridant més d'ahir per dir-me que no me llançara a l'aigua perquè havia molta corrent i al rato ha aparegut una persona per tot el carril bici i m'ha tirat una mà. Però no podem arribar ahí a d'ella, tio. Quan ens assabentem d'aquestes situacions, sorgeix una pregunta. Com se t'ha ocorregut creuar? No m'he donat compte, pensava que era menys i després ja estava allà enmig i ja no havia manera. No tenim una cultura d'entendre l'aigua. El tram de carretera, l'aigua és molt densa. Tu intentes creuar un pas inferior o el que siga i tan sols en uns 20 centímetres de corrent, si hi ha corrent, a tu se t'endú directament i està calculat. I fins i tot un cotxe. Un corrent amb 2 pams d'aigua se t'endú. Si te poses dins, te la jugues a poder-te quedar. I si damunt ve una tromba, que és el que ha passat ara, doncs vas a morir. En pobles com Catadau, Llombai o Rafelguaraf,
l'aigua també és ficat dins de les cases. La casa inundada. Inundada. No la veus, fill meu, com està? I estàvem el meu home torcant per un puesto, en el motxo, i jo torcant per un altre, i em parava de torcar perquè podia més l'àvia que nosaltres. No parava de ploure. Jo resava perquè no pujara més amunt. I sabem, alerta, perquè això és el fondo del poble. I també vos volem mostrar un dels majors perills dels episodis de pluges torrencials. Els garatges. Aquesta és la imatge que ofereix un garatge en ple Catadau. Un garatge on ha entrat l'aigua, ara mateix una piscina, impossible entrar així. Que se complica. Eixa piscina, aparentment inofensiva, es pot convertir en una trampa mortal. Mare meva, no salgo d'aquí, no salgo. Quan l'aigua comença a entrar per la rampa del garatge, quan jo intento treure el cotxe, me trobo una riuada que està baixant cap a baix i potser jo ja no puc eixir. La gent té que entendre que una làmina d'aigua de 15-20 centímetres ja te pot arrossegar. Però quin tipus de temporal ens estava afectant? Quines particularitats tenia? Es tractava d'una dana com qualsevol altra? És curiosa perquè ha deixat fenòmens meteorològics molt extrems. Teníem vent, ratxes de 70, 80, 100 km per hora. Es van generar uns fenòmens meteorològics completament extraordinaris que generaven la seva pròpia dinàmica atmosfèrica. Les mateixes tempestes generaven vent de 70, 80, 90 km per hora. Aquesta dana marcarà la història de la Comunitat Valenciana. Els cossos d'emergència han tingut un protagonisme decisiu en el transcurs de la dana. Els primers avisos van arribar a primera hora del matí del dia 29 d'octubre. Ja estan gestionant més de 50 avisos relacionats amb les pluges des de les 6 del matí. Un helicòpter ha hagut de rescatar via aèria a 2 conductors atrapats per l'aigua. Mireu la espectacularitat i la dificultat d'un rescat d'esta magnitud. Xavi Miró va avançar l'evolució d'eixa dana tan particular. Tota aquesta inestabilitat tendeix a anar una miqueta cap al nord i sembla, fa tot pensar, que tornaran a reactivar-se les precipitacions. Els models no es van equivocar i mitja hora més tard, a les 11:30, la pluja ja estava descarregant a Xiva, cosa que va fer que el barranc del Pollo es desbordara i inundara el municipi. Sí, a Xiva sí que és de veres que han caigut 80 litres per metre quadrat, que no és massa en comparació en altres comarques, però ha sigut suficient per a que les conseqüències es noten ja. Si miren com està, el barranc ha desbordat, el barranc ha anegat tots aquests camps. La pluja només havia ensenyat la poteta a Xiva, perquè al llarg del matí la força es va incrementar. Van acumular 491 litres per metre quadrat en tan sols 8 hores. En 4 hores en van acumular uns 360. És una barbaritat. Com és possible que el riu Magre correguera per Xiva amb tanta força? Estaban produciendo precipitaciones en toda la cuenca del orden de 100 litros metro cuadrado cada hora. Ese nivel de precipitación que se estaba registrando en toda la cuenca del río Magro es lo que dio lugar a que todos los ríos Ramblas estuvieran aportando un volumen de precipitación que era sinónimo casi de desborde del río. A les 11:45, el president de la Generalitat compareixia per primera vegada per a oferir informació sobre la dana. Quiero destacar que de momento no se tiene constancia de daños personales a esta hora de la mañana, sí de vehículos atrapados. En cuanto a alertas hidrológicas, como los embalses están muy por debajo de su capacidad, están acumulando el agua recibida sin problemas. Según la previsión, el temporal se desplaza hacia la serranía de Cuenca en estos momentos, por lo que se espera que en torno a las 18 horas disminuya su intensidad en todo el resto de la Comunitat Valenciana. Vamos a evitar los desplazamientos los que sean necesarios y en el caso de realizarlos, con cautela y con paciencia. I quasi simultàniament, el Centre de Coordinació d'Emergències emetia un avís especial d'alerta hidrològica als municipis per on passa el riu Magre.
Alerta hidrològica. Hidrològica ve de l'aigua pot ser o per pluges o també pot ser per un vessament. I només mitja hora després, una nova alerta hidrològica. Esta vegada als municipis de la zona del barranc del Pollo. Torrent, Picanya, Paiporta, Benetússer, Sedaví, Alfafar, Massanassa i Catarroja. Situació d'emergència i se van mobilitzant uns recursos a uns altres. Primer se tira de recursos locals, primer els municipis en principi s'organitzen i fiquen a la policia local a comprovar el cabdal del riu, les proteccions civils a tallar carrers, avisar a la població. No es va activar cap protocol de seguretat perquè aquesta alerta no va servir per absolutament res, perquè els ajuntaments no tenien coneixement de que la crescuda del barranc anava a ser con la que va ser. Per tant, ja eren dos els punts en risc d'inundació, el barranc del Pollo i el riu Magre. I ara mateix estem també molt pendents del riu Magre perquè el Centre de Coordinació d'Emergències ha emès un avís especial d'alerta hidrològica als municipis de tota la conca del riu. Paco Morrió. Atenció, tenim una última hora i és que el riu Magre, la seva altura d'Utiel, s'acaba de desbordar. El periodista d'Apunt informava des de Carlet, des d'un lloc que cobraria un protagonisme no desitjat, tal com ell mateix va avançar. Molta atenció perquè tota aquesta aigua ha de baixar fins ací, fins a localitats com Carlet. A mesura que el temporal avança, els municipis afectats es queden sense llum ni telefonia. Però a les 14 hores, Utiel era el poble que més preocupava. L'alcalde de la localitat explicava els motius en Apunt per telèfon. La situación es muy crítica, es dantesca. ¡Mira el muro! ¡Se ha llevado el muro! ¡Mira el muro! ¡Le ha roto el muro de la casa! Hemos pasado de una alerta naranja que teníamos a una alerta roja, pero bueno, me imagino que porque no hay otro nivel. ¡Madre mía! ¡No! Yo no recuerdo haber visto algo igual. ¡Qué miedo! A mí esto ya no me hace gracia, ¿eh? El río se ha desbordado, pero además es que hay calles que parecen ríos. ¡No se ve ni el puente! ¡Madre mía! Se ha roto el puente, se está inundando todo. Están arrastrando los coches, los vehículos, los contenedores. Todo inundado. Lo que hemos dicho es que la población no salga de sus casas. Me voy abajo a ver qué pasa. Aunque vean el coche que está navegando, que queden en sus casas. Porque indudablemente ya lo que nos importa es preservar la integridad física de todos los ciudadanos y de todas las ciudadanas. Levanta los pies. Levanta los pies. Por desgracia aún nos falta mucho por pasar. Mira. Però Rosalía, esta veïna d'Utiel, ja havia eixit de casa per a salvaguardar el cotxe. Lo subí un punto más arriba y a la que volví, porque estaba mi madre con mi hija aquí dentro, porque si no lo vuelvo, ya iba por aquí y ya me llegaba el agua en cuestión de minutos. Tuve que entrar a mi casa saltando por la ventana y ya no pudimos salir. Y así está, que está nada, a 20 centímetros de meterse por la ventana. Lo que hicimos fue intentar salvar algunas cosas. Un poco ignorante, ¿no? Subimos las sillas encima de la mesa, la ropa encima de la cama. Hem d'entendre que no paga la pena posar-se en risc per un bé material. Y ya cuando yo ya vi que el nivel iba por encima de la ventana, fue cuando dije, ya no bajamos más, lo que se queda abajo se ha quedado. Lo que parecía que no iba a suceder jamás. Nos quedamos arriba porque en cualquier momento revienta la ventana, revienta una puerta que de hecho se oía cómo reventaba aquí la del vecino. Davant l'enorme gravetat, es va establir una nova situació d'emergència a la zona. Acaben de decretar la situació 1 a la comarca d'Utiel-Requena davant els nombrosos avisos que estan rebent per les fortes precipitacions i pel desbordament del riu Magre. Ara s'agreuja i acaben de decretar la situació 2. Una situació 2 del pla d'inundacions significa quan se produeixen inundacions majors que en una situació 1 i que els mitjans propis d'aquest ajuntament o de la Generalitat Valenciana o de la Diputació no són suficients. En l'oratge de l'informatiu del migdia, Victòria Rosselló feia la següent advertència.
este temporal que sense cap dubte serà històric. Molta precaució, estem en avís roig. Això vol dir que si no és necessari no han d'eixir de les seues cases en les zones afectades. La Generalitat, a les 15:21, exactament, demanava la intervenció de la Unitat Militar d'Emergència i es convoca el CECOPI, l'òrgan superior de gestió d'emergències. El CECOPI, que és el Centre de Coordinació Operativa Integrat, que bàsicament aglutina totes les agències, la Generalitat, els bombers, la UME, Policia Nacional, Guàrdia Civil, Protecció Civil, Creu Roja. Més o menys al mateix temps, Rosalía pujava amb la família al segon pis, però ni ahí semblava que estaven fora de perill. Esta es la situación ahora mismo. Tenemos el agua como a 1,5 metros del segundo piso. Ahí vemos a un vecino que ya ha salido. Lo visto están priorizando para los que están más cerca del río. Éramos, no sé, 200, 400 personas entre este barrio, el de enfrente y el del otro lado de la Alameda. Y dijimos, ¿pero un helicóptero? Esto es imposible, como el agua siga subiendo no lo contamos. Entonces mi madre me gritó, sube Javier, corre. Hay una mujer que está atrapada, la mujer nos gritó, ayuda por favor, llamar al 112. Llamamos al 112 y no respondían. La mujer estaba con el agua ya que le llegaba por las rodillas, subiendo casi a la cintura. Le hicimos señales al helicóptero, cogimos algún paño de colores y al final el helicóptero vino, le tiraron un arnés, se tiró un hombre y la empezaron a rescatar. Ella estaba totalmente en shock, estaba gritando. De hecho, me sorprendió bastante que cuando el hombre la rescató, ella se empezó a sonreír, yo creo porque ya se veía salvada. A les 7:40, la 3 que unís Madrid i València queda tallada en diversos punts. Els bombers pogueren rescatar alguns veïns amb helicòpter i els pescadors de la zona, molts altres gràcies a les seues llanxes. En una de les barques, Rosalía i la xiqueta foren evacuades. Me dieron con el bebé, les di a mi hija de 2 años, la cogieron y a mí me rescataron sobre las 5:30, 6. Com les evacuacions es realitzaven per prioritats, sa mare hagué de quedar-se a la casa fins que hi arribara més ajuda. Todo el mundo estaba sin batería, nadie había forma de localizar a nadie, era imposible comunicarse. A les 17:30, el Centre de Coordinació d'Emergències avisa sobre el perill de desbordaments generalitzats en tots els municipis riberencs del riu Magre i del Xúquer, des d'Algemesí fins a Cullera. I, a més, aconsella a la població que s'allunye de la vora dels rius, perquè tota aquesta aigua, que en este moment afectava Rosalía i la població d'Utiel, aniria cap avall, cap al litoral. L'UME entraria a Utiel al voltant de les 18 hores, però fins que no va baixar un poc l'aigua, no hi pogueren entrar per via terrestre. Empezó a bajar el agua y se quedó como a un nivel así. Entró la maquinaria pesada de los agricultores de aquí, con palas, con retros, con grandes tractores, y junto con voluntarios y gente de la UME entraron calle por calle a sacar a la gente. Els esforços per a salvar vides tant de professionals com de particulars va ser una constant, tant a Utiel com a la resta de pobles valencians afectats per la Dana. Mi hermano vino en uno de esos tractores y sacó a mi madre y al rato empezó otra vez a subir el nivel del río, pero de forma más rápida y más bestial y más salvaje. De hecho, mi hermano vino saltando por las casas y luego allí se cogió una línea de vida que habían puesto los bomberos y salió. Però la catàstrofe humanitària només acabava de començar a aquestes hores i encara es parlava de desapareguts. Per si no fora suficient amb rius desbordats, gent atrapada a les carreteres, rescats in extremis i persones desaparegudes, es va formar un tornado. ¡Ay, mareo! ¡Ay, mareo! ¡Ay, mareo! Un exemple més de com d'extraordinària era esta Dana. Les tempestes com a molt tenen 14 quilòmetres d'alçada. La tempesta de la vesprada del dia 29 va assolir els 20 quilòmetres. Per tant, era un sistema tempestuós
que no s'havia donat mai a la península Ibèrica. I molt probablement el tornado de Carlet va ser un EF2, que les ratxes de vent al mateix tornado podrien superar els 220 km/h. Un huracán, tu, un huracán! Hòstia, mireu! Paco és un camioner de Sueca que tornava de descarregar material de construcció quan a l'altura d'Alginet. Cop de repent, per l'esquerra va ser quan me vingué el tornado. M'alçar el camió, me'l ficar de costat i al caure altra volta i ficar les rodes en terra és quan agarré el mòbil i vaig començar tot el que es veu en el vídeo. M'ha cagat amunt! Mare meua, m'ha cagat amunt! Estic tremolant, tio, el camió no volcà de milagre! La porteta que n'hi ha davant de la tractora. La va obrir i la va arrencar com si fos un tros de cartó. El cristal m'ha trencat per quatre llocs. Hòstia! Han volcat els camions! Tireu ese camió, ha agarrat un cotxe! Els bombers i la Guàrdia Civil estava a 300 o 400 metres de nosaltres. Per això vingueren tan pronte. Era un caos, eh? Des del port de Càrcer fins a Benifalló, allò va ser un caos. Vaig a baixar baix a ajudar a la gent, tio. Vinga, parlem. Això no me s'oblidarà mai. Això ho tindré ja pa sempre. El tornado no feia més que constatar que la situació encara podia empitjorar. I tant que va empitjorar. La immensa quantitat d'aigua caiguda a l'interior de la província començava a baixar a gran velocitat per dos autopistes naturals, el riu Magre i el barranc del Pollo. El que ha fet esta dana, o els resultats d'esta dana catastròfics, a banda de, evidentment, una mala gestió de les emergències, dels avisos, és que ha tingut una perillositat especial perquè ha plogut sobretot en les zones més altes. Estem habituats al Mediterrani a tindre pluges intenses de més de 200 o 300 litres en 24 hores, però clar, no és el mateix que caiguen a tavernes de la Valldigna, a Gandia o a Dénia, que de seguida van a la mar, que caiguen a les capçaleres dels rius. I és el problema que estem tenint. Recordem, el riu Magre, sobre el qual s'havia emès una primera alerta hidrològica a les 11:45 i una segona a les 10:30 i que s'havia desbordat greument a la plana d'Utiel-Requena, ara, a les 18:30, començava a eixir-se'n per Carlet. El punt de la zona esportiva ja ha desbordat, ara mateix encara no invadeix el nucli poblacional, però està ja la policia avisant a tots els veïns de la zona per a que desalojen el que són les plantes baixes, que traguen cotxes i recomanant i ordenant a tots que pugen a les primeres plantes i que en el millor lloc que estem és en casa. I poc després, per Algemesí. Tenim una última hora, nosaltres mateix hem pogut veure com a l'altra banda del riu comença a desbordar-se el riu Magre. Àlex, aquesta és la situació molt complicada que trobem fins ara així en Algemesí, en el municipi, també en el carrer, en la ciutat. Carrers completament anegats, túnels inundats, i l'Ajuntament acaba d'anunciar a través de via WhatsApp que es retiren ja de l'àrea industrial i que tornen a casa de forma calmada. I això, per exemple, Algemesí, en el seu pas del Magre, té un caixer important, molts metres de profunditat i molta amplària, i així tot ha desbordat. Cal donar gràcies a que els embassaments estaven tan buits, perquè Forat estava al 13%, es va plenar al 100% en unes poques hores. No vull imaginar-me una situació així amb els embassaments plens. Menys mal que teníem els embassaments buits, perquè estaven buits. Este tsunami provinent de la plana d'Utiel-Requena va negar els pobles de la Ribera, on a més ja estaven traient aigua des de primera hora del dia. Pel matí ja havia plogut al curs mitjà del riu Magre. Havia plogut a Catadau, al Far, a Llombai, a Carlet. L'estació meteorològica de Torís d'Avamet, a Torís, urbanització Canyapar, va registrar més de 630 litres per metre quadrat, caiguts en 5, 6, 7 hores. És que és una barbaritat. Això està a 20 quilòmetres de Paiporta. Totes aquestes aigües, això ha de baixar. I baixa per la Rambla del Pollo. Recordem,
Les pluges històriques caigudes a la Foia de Bunyol, que ja havien provocat que es desbordara el barranc per Xiva a les 11:30 i sobre el qual hi havia una alerta hidrogràfica des de les 12:20, es desbordava per torrent sobre les 18:30 i trencava el pont de vianants de Paiporta a Picanya a les 19:12. Tenim unes imatges d'última hora de la caiguda del pont justament a Paiporta. Segons publica Avamet, esta és la imatge del barranc del Pollo al seu pas per Paiporta. A les 19:30, el Centre de Coordinació d'Emergències estableix la situació 2 a tota la província de València. Ara, el que cal valorar és si aquests avisos, primera, han arribat a la població, perquè molta gent no es va enterar del que estava passant fins que estava passant. Per tant, si jo faig una alerta però no arriba a la població, tinc un problema. I segona qüestió, n'hi haurà que veure si el moment en el qual s'emet aquesta alarma és l'adient. Perquè vegeu com de ràpid va arribar l'aigua del barranc del Pollo als carrers de Benetússer, mireu este vídeo que ens serveix d'exemple. D'esta manera tan increïblement veloç, l'aigua del barranc de Xiva va ofegar la resta de l'Horta Sud. Mentre que a la Ribera Alta s'havia passat tot el matí plovent intensament, a l'Horta Sud no havia plogut pràcticament res. Un fet que va generar una falsa sensació de seguretat a la població. Quan l'aigua arriba a Paiporta no estava plovent, els carrers inclús estaven mig secs, per tant la gent no té aquesta percepció de que li pot arribar a passar perquè no està plovent. Probablement per això, molts veïns d'estes localitats van eixir de casa per a intentar salvar els cotxes, sense saber que estaven posant en perill les seues vides. I exactament a les 20:11, tots els mòbils de la província de València sonaren com mai ho havien fet. Una dona que s'ha quedat completament atrapada. Ens està arribant una alerta de protecció civil per les fortes pluges i com a mesura preventiva ens diuen que hem d'evitar qualsevol tipus de desplaçament en la província de València. L'ES-Alert va arribar a les 8:11 de la vesprada. Però què és l'ES-Alert? Això és un missatge forçat, és la primera vegada que se fa en la Comunitat Valenciana. Quan la direcció de l'emergència decideix que cal avisar de forma massiva a tota la població, és quan s'envia aquesta sèrie de missatges. Funciona en l'estat espanyol per una normativa europea. És una ferramenta útil que tenen les administracions per a poder avisar a la població en cas de risc extrem per a la vida. Molta gent el que critica és que s'ha avisat tard, n'hi haurà que analitzar per què. A les 8 de la vesprada, molta gent ja havia començat el camí cap a casa, sense saber que l'aigua anava desbocada per l'Horta Sud. Estàvem fent el programa de ràdio, un programa especial. A les 8 va acabar el programa i vaig tirar cap a casa. En el cotxe vaig rebre el missatge d'alerta. L'última hora era que el barranc del Pollo estava desbordat i que estava afectant a poblacions com Torrent, però no s'esperava ningú que poguera agarrar tota la zona del sud de València i inundar-la. Si haguem sabut alguna cosa, haguem pogut informar a la ràdio i fins i tot jo m'haguera evitat aquest tràngol. Estan dins del cotxe, tio! A les 8:12, estes eren les paraules de Manolo Aran, un veí tancat al polígon industrial de Ribarroja, 20 kilómetros al nordоest de Valencia. Nos hemos tenido que cobijar dentro de un bar, el agua ha llegado ya, ha tapado la puerta del bar, hemos tenido que romper la puerta del altillo, no podemos salir del altillo y bajar hacia abajo ya no se puede, ya no se ven las puertas de salida y no paramos de llamar a emergencias eso y nadie nos contesta. Hi havia cotxes en la B30 en el punt inicial, ja a l'altura de la torre, de la pedanía de la torre, que ja estaven veient l'aigua i s'havien indicat pegueu la volta, comenceu a fugir. Hi ha aigua per tots els costats. A aquesta hora, Sant Sitgen intentava tornar a València molt a prop del barranc del Pollo des del polígon industrial de Paiporta. Los coches venían en sentido contrario.
y la gente se bajaba del coche diciendo que venía mucha agua, el agua va subiendo poco a poco. Lo primero que hago es bajar la ventanilla para tener una vía de escape y ya dije yo me tengo que bajar aquí porque si no me arrastra también y por suerte conseguí llegar a un muro. A las 8, cuando ya estábamos los 4 subidos al muro, suena la alarma. A Marian, l'aigua la va sorprendre a l'autobús que la portava al Val des de València. Al arribar a Massanassa, un poc abans, estava tot desbordat d'aigua i no va poder passar. Estàvem dins del bus, aparcats en la zona més pròxima a l'IKEA. Ahir vam veure realment com avançava l'aigua. Buscarem el més pròxim que teníem, que era una farola. Con la escalera. L'hora també ha sigut crucial. Hi havia molta gent que estava tornant de la feina. Per la seva part, Marcos Robredo es desvia cap a una àrea de servei de Sedaví. Fue una ratonera porque nos encontramos como 100 coches todos bloqueados allí. De repente pues, nos vino el agua que no sabíamos. Mirar dónde me quedan. Los coches pitando, algunos saliendo, otros entrando, pero al final, pues eso, el agua empezó a subir, a subir, a subir. Está casi entrando el agua dentro del coche. Madre mía. Y ya no podíamos hacer nada porque el coche ya no lo podíamos manejar y empezó a flotar. Su coche está flotando. Me subí encima de mi coche. Pero ¿qué pasó? Pues que el coche de al lado empezó a flotar, la chica se subió arriba. Me subí arriba de mi coche, a la chica la cogí, la pasé, es que... L'aigua pujava de la cintura al pit, del pit al coll, i bueno, quan ja me vaig veure l'aigua per ací, ja em vaig veure algo més nerviosa, despedir-me de tot el món sense haver-me despedit. I sí, ahir vaig patir moltíssim, moltíssim. És que com que jo veia al final. Si me soltava me n'anava a anar o simplement és que m'anava a quedar ofegada. Molt dur, sí. S'han fet polígons industrials en zones inundables. Para que això estàs augmentant, estàs a nivells i això és una problemàtica. El momento en el que más miedo pasé fue, sin duda, en el momento en el que yo estaba dentro del coche y veía que salía gente con niños encima, gente que estaba gritando que el resto no saliésemos del coche. Es que era una extensión de 200-300 metros de agua, una corriente bestial como de 2 metros de agua o 3 metros, yo qué sé. El agua es que subía, entonces claro, dice, suben 2 palmos más y se nos lleva a todos. Y éramos 30 personas en una isla. Y había ahí pues, un perro, había una niña de 2 años, que es lo más grave. El llit del Túria baixava amb cotxes, camions, troncs, arbres... Era una bogeria. Sabies que si caies ahí no ho comptaves. A l'altre costat passaren cotxes flotant, passaren llevadores, neveres... Veure com l'aigua comença a pujar en la carretera. Del no-res, perquè estem en una carretera alta, baix està el llit del Túria, que baixava en aquest moment tranquil, i no t'esperes veure aigua on se suposa que ha d'estar sec y crece de esa manera tan rápida. Imagínate que hay un pantano, abren la compuerta y te viene todo el agua de frente, o sea... Flash floods, o sigui, crescudes ràpides, té a veure amb l'aigua que ha plogut dalt en la conca d'eixa riera, d'eixe riu, d'eixe barranc. Des dels llocs on intentaven guarir-se, l'escenari era desolador. Había una farola ahí atado, enganchado así, que le empezó a llegar agua por los pies, por la cintura y hasta ahí. Estuvo 4 horas gritando.
pasaba un contenedor de camión sin la parte delantera y arriba con 6-7 personas, que toda esa agua iba hacia un barranco y luego pues se escucharon gritos. Entonces no sé dónde están esas personas ahora. Vam intentar comunicar-nos amb emergències al 112 i directament el telèfon deia que el telèfon no existia. Els serveis d'emergències en aquest moment no contestaven a les telefonades perquè les línies estaven absolutament col·lapsades. A més, també hem de tenir en compte que hi ha infraestructures de telecomunicacions que també es van veure greument danyades, no? Estàvem en una illa, als dos costats, tot inundat. I recordo també els crits de la gent més desesperada, no? De dir que ens treguen d'ací, que ens anem a ofegar, que ens anem a ofegar, que ens treguen d'ací. Otra chica salió por el agua y se enganchó en unas cañas, que no sé ni cómo vivió, porque estuvo 4 horas metida en el agua, enganchada a unas cañas, así gritando. Es una imagen y una experiencia que puede resultar altamente traumática y dejar un impacto emocional que sin duda puede generar secuelas postraumáticas posteriormente. Nos estamos enfrentando a una situación dantesca, lo que no podía pasarnos por la cabeza. Nadie podía imaginar que en cuestión de 2 días esto se convirtiera en una guerra. Cuidado, cuidado, cuidado! T'has trencat! El tòpic diu que en situacions límit traiem el millor de nosaltres mateixos. Un tòpic que de vegades es complix. Estàvem tots molt units alrededor de la farola i el dir-nos que anàvem a poder, que anàvem a eixir d'esta i que ho anàvem a superar i que se n'anàvem a anar de paella quan ho superarem. I després dels patiments... Ya por fin vimos que el agua estaba descendiendo. Vingué gent de l'IKEA i varen empalmar diverses cordes i mangueres per, junt amb la seva companyia, poder anar tots fins al recinte. Usamos la linterna más o menos para ver si había bajado mucho el nivel del agua. Y ya nos dijeron desde el otro lado que sí, que había bajado. Y ahí ya andamos hasta hacia dentro de la ciudad de Paiporta. La major part de la gent en la que estàvem van començar a caminar cap a la zona de la torre. Una imatge que no oblidaré. Al marge dret l'aigua es desbocava i queia, i al marge esquerre teníem el llit del Túria molt alt. I no hi havia res que ens protegira, no podíem agarrar-nos a cap lloc i estava tot ple de fang. Havíem d'anar pel nostre propi peu. T'agarres a tots i continues avançant per llocs on dius, si ja fe mal, me'n vaig al llit del Túria y no ho conte. Todo el mundo se lanzó al agua y de repente yo me encontré con que hicimos todos, venga, una cadena, y yo me encontré con que iba el primero. Y digo, pues ala, todos, venga. Iba pisando ladrillos, trozos de hierros, alambres, cables, de todo, y la corriente que se me llevaba, claro, de película. De terror, pues como todo lo que se ha vivido aquí, ¿no? Per sort, els nostres entrevistats ho poden contar. L'experiència va ser traumàtica, però amb un poquet d'esforç se'n pot traure una conclusió optimista. Pense disfrutar com mai, i que he tornat a creure en les bones persones que hi ha al món. La desesperació de la gent que necessita ser rescatada i no aconseguís ni contactar amb l'112 fa que recorreguen a les xarxes socials per a llançar un crit d'auxili. Pero mirad, no hay nada a mi alrededor. Moltíssima gent es va posar per xarxes socials a reclamar ajuda. La xiqueta que estava dalt d'un arbre. Hi havia milers d'històries simultànies de gent que necessitava ajuda. Però per què no ajudaven aquestes persones en una situació tan agònica? De les milers de telefonades que rep el 112, comença a assignar recursos. Quin és el recurs més proper, si protecció civil, si bombers, si policia, si tal, si qual. Van assignant recursos. Què passa? Quan els recursos s'acaben, jo estic en la llista d'espera. Quan tu estàs en l'aigua al coll amb la llista d'espera, evidentment és una situació molt, molt dramàtica i molt dura.
però no tenim capacitat per atendre a tot el món a un temps curt en emergències d'aquesta magnitud. Finalment, la xica de l'arbre va ser rescatada pels bombers, però no tots reberen a temps l'ajuda vital. Esta situació, tant per l'escala com per la magnitud de l'emergència, ha superat la capacitat del sistema per a donar una resposta efectiva. El govern espanyol constituís un comitè de crisi per a fer un seguiment de la dana a la Comunitat Valenciana. Tot i l'esforç descomunal dels rescatadors professionals, el nombre de persones en perill vital era tan gran que materialment era impossible que hi pogueren arribar a temps per a salvar-los a tots. És que els propis bombers no podien accedir a les zones. Per això, durant el primer dia, els rescats es van produir per brigades teletransportades, que van en helicòpter a treure la gent dels sostres. L'única forma d'haver reduït els danys haver sigut que molta d'aquesta gent no haver eixit a les carreteres. I per això caldria haver actuat molt abans. És en aquest moment en què la mort s'acosta quan gent anònima posa en perill la seva vida per a salvar la d'altres. Com aquest home que no para fins que aconseguís trencar el vidre de la porta que permet que una dona i els seus 2 fills entren a l'edifici i així escapar de l'aigua que ja els arribava per la cintura. Alguns herois van actuar en solitari i altres en grup. Este veïnat fa tots els possibles per a salvar in extremis una persona que l'aigua vol emportar-se. La immensa angoixa és proporcional a l'eufòria que provoca el fet d'haver salvat una vida. Entre plors i aplaudiments va transcórrer la nit més tràgica de la Comunitat Valenciana. A les 12:35 de la nit, Carlos Mazón ja va fer un apunt que, per desgràcia, no resultava sorprenent. Podemos confirmaros ya que hay cuerpos sin vida, que ya se han hallado. Amb la llum d'un nou dia, el món comença a ser conscient de la magnitud de la tragèdia. Les imatges de la devastació són aborronadores i encara que a primeres hores del matí no hi havia una xifra oficial de morts, era evident que seria elevada. Allà on el verso Però resultava impossible saber-ho amb seguretat, perquè hi havia zones de la Ribera, d'Utiel Requena, de la Foia de Bunyol i de l'Horta Sud, on no es podia accedir i altres amb què no es podia comunicar. La Torre, pedania de València, va ser el primer lloc on nosaltres poguérem entrar i parlar amb alguns veïns sobre l'infern viscut. Brutal. Jo això no li ho desitja a ningú. Va ser brutal, però brutal. O sigui, això ho veus en la tele i dius no, mira, tal. No, és que tens que viure-ho. L'aigua arribava per ahí. Per ahí arribava l'aigua. O sigui, en 2 minuts, jo estic mal del cor. Entonces la meva dona, sí, mona, repleguem les pastilles i tot el que tinguem que replegar i mona, anem a acabar mare. I a la que me clave dins del bany del nostre quarto, per lo que és el retrete, però com si fora un geyser, igual, fuaa, pa camunt. Jo dic, joder, mona pa cada alta. A nosotros particularmente nos reventó la puerta, se metió hacia adentro, golpeó a mi hermano, intentamos escapar, lo logramos al final, pero aquello fue terrible y muy largo, pasaron muchas cosas a lo largo de la noche. ¿Vols contar-nos alguna de estas cosas? Pues bueno, la vecina de al lado se quedó encerrada, es una señora muy mayor, yo estuve haciéndole compañía todo lo que pude, al final vinieron los bomberos, las lograron sacar de allí. Los vecinos nos ayudaron. Un home agarrat així al ferro. Per favor, que se l'enduia l'aigua. I jo dic, jo no te puc obrir la porta, si jo t'obrir la porta a mi se me plena la casa. Això està a casa. Sí, hemos pasado de tener una vida más o menos tranquila con nuestros problemas a tener un futuro incierto que no sabemos cómo vamos a poder solucionar. Pero bueno, nosotros estamos vivos, eso es lo que importa.
¿Teniu constancia de algún veí que no va a poder escapar de esa casa? Muchos. Esto está lleno de muertos. A Picanya també ens contaren moments d'autèntic pànic. Molta por per la gent que estàvem i per la gent que no estàvem, perquè n'hi havia molta gent desapareguda. Va a ser horroroso. Empezamos a apilar muebles, escritorios, una librera, lo que encontrábamos, y con eso pudimos subir hasta el tejado, con los niños y con la perrita. Ahí estuvimos un par de horas, mirábamos todo desde arriba y no era ni siquiera agua, era escombros, lodo, coches, terrorífico. S'enduien estos cotxes en la gent dins. Va ser horroroso. Nosotros llamábamos al 112 y no teníamos respuesta. Yo por dentro estaba muerta de miedo, pensando, ¿me tendré que despedir de mis hijos? ¿Qué es esto? Nadie vino a rescatarnos. A Paiporta verem una escena tan quotidiana com surrealista. Una barbacoa enmig d'un carrer arrasat. Lo que han pogut rescatar de la nevera de Camatía, que estàvem així netejant, vam tot així fora per fer una picaeta. És que podem d'ací del poble sempre estem uns altres, ajudant-se en el que podem. I val la pena. A mi me pillan el bypass. Yo estaba grabando el camión. Mira que una cortina d'au ja n'hi ha per la família i es comença a plenar-se la carretera, plenar-se, peus, genoll, cintura. I ja pues, els cotxes tots pegant-se uns en altres, tots intentant eixir. Aquí podies ajudar a eixir del cotxe el traïes, però ajudar a salvar-se no podien fer res ningú. Després, arribar al poble, a mi se me llena llàgrimes. Veure el poble com està la família perquè estan bé, però no, això és un desastre. Ni luz ni agua. Es que yo, con perdón de la palabra, hasta los calzoncillos que llevo son prestados. No tengo nada. No tengo absolutamente nada de nada. Todos estamos igual. Y el ver que vecinos tuyos ya no lo vas a volver a ver, eso no se paga. Y igual que esto de mi casa, esto no se paga. Esto no se paga con dinero. Yo no quiero dinero. Yo quiero saber qué coño ha pasado. Aquí el aviso de la alerta llegó cuando el agua llegaba al nivel que ves en las paredes, que son más de 2 metros de altura. La iaia de Yaiza, de 88 anys, va viure este dramàtic malson a soles a sa casa de Paiporta perquè no hi va haver temps per a traure-la. Iba todo el rato llamándola cada 2x3. Mi abuela me decía que iba subiendo el agua, que iban contando los escalones de la escalera, que quedaban 6, 7, hasta que me dijo que quedaban 2 y yo ya pensaba que la perdíamos. Y yo, claro, yo la llamaba y le tranquilizaba, ya que no, que ya está bajando. Pero mentira, es que venía más. Pero es que ella sola, con 88 años, sin luz, sin nada. Y lo recuerdo y me emociono porque lo pasé muy mal. Yo pensaba que no salía. Creo que en mi vida he llorado tanto de rabia, de impotencia y de decir, es que esto se podría haber salvado. Si nos hubieran avisado a tiempo, yo podría haber ido a por mi abuela. Mi madre habría salido antes de trabajar y estaríamos todos en casa. Mi madre se quedó con las 2 jefas en la tienda y nada, lo último que hablé con ella, yo creo que fue sobre las 8, me dijo que estaban bien, que estaban en un altillo de la tienda. Y se le apagó el móvil, ya no supe nada más de ella hasta pasada la 1 de la mañana, que hablé con la hija de una de las jefas, que me dijo que estaban bien, habían conseguido salir por el altillo a una terraza, que estaba en casa de unos vecinos, que estaban bien. Pero yo no me quedaba tranquila, necesitaba verla. Després de passar la pitjor nit de sa vida, sense poder comprovar que sa mare i sa iaia estaven bé, Yaiza isqué corrent a buscar-les només va poder a l'endemà. Però quan va arribar a ca la iaia, no podia ajudar-la a baixar. Gracias a Dios pasaba la Guardia Civil, me escuchó llorar y gritar y se asomaron. Les pedí por favor que subieran a ayudarme a bajarla. Entre 6 o 7 la bajaron. Poquito a poquito nos la llevamos a casa y está con mis padres bien, está bien. No tots els finals foren feliços per a Yaiza. Un amic seu i de la parella no va poder eixir viu. Les dijeron que lo habían encontrado en una nave ahogado. Así que, imagínate.
que por malas decisiones de no habernos avisado antes, porque fue a salvar un coche. Que si yo te digo yo que si llegas a ver que venía esa cantidad de agua, el coche lo deja. Amb el sol també apareixien les marques més dures de la catàstrofe. Això és catastròfic perquè la quantitat de víctimes es desborda de lo que diríem. És una catàstrofe i, a més, és una gran catàstrofe. La xifra de morts jo crec que tardarem molt de temps en conèixer-la i m'atrevisc a dir que serà molt, molt, molt difícil poder concretar una xifra exacta, perquè el barranc del Pollo desemboca en l'Albufera, en la mar. El ritme que tenia l'entrada d'aigua als nuclis urbans va convertir les zones baixes en una trampa mortal. És un instint el voler salvar els béns materials. Està entrant aigua al garatge, vaig a treure el cotxe. Pot ser una errada fatal. I a més, si vius en una zona en què el teu carrer se diu la Rambleta o la Rambla, no te s'ocorrisca fer-ho. Igual que els subterranis, a les plantes baixes han quedat atrapades moltes persones. I bona part d'aquestes víctimes mortals són gent major que viuen baixos i als quals es va sorprendre aquest desbordament del barranc del Pollo al voltant de les 7-8 de la vesprada. Com la mare de Rodolfo, que vivia en un baix molt a prop del barranc. Rodolfo passa la vesprada en un quiròfan. Les notícies el van sorprendre a l'eixida. En la televisión, cuando ya salí, que él estaba subiendo el agua y demás, yo era conocedor de la distancia escasa que había desde las viviendas al barranco. On hi ha més víctimes mortals és perquè molta gent o s'ha vist atrapada, o no ha rebut l'avís, o estava fent una altra cosa i no era conscient de la situació. Aquello debió ser inmediato y muy rápido. En efecte, com explica esta veïna, l'aigua va entrar a Picanya i a la resta de pobles afectats de l'Horta Sud amb molta velocitat. L'aigua va arribar hasta ahí, hasta la senyal on fica stop, i això segué en mitja hora. En qüestió de 15-20 minuts, el nivell de l'aigua entrava a tromba per la porta de casa, era incontrolable. No ens donàvem, avisaren que s'havia desbordat el barranc i als 10 minuts ja n'havia 1.000 metres d'aigua així en la porta. El propòsit de Rodolfo i de la seva família és recuperar el cos de la mare, però no és un treball fàcil. La comitiva judicial que tiene que hacer el levantamiento del cadáver tiene que poder acceder y habrá que quitar escombros y habrá que quitar todo lo que hay allí. El día anterior yo había estado con ella, me había acercado a verla y él le había preparado la cena mientras charlábamos y demás para estar un rato con ella, y la verdad es que nunca me hubiera imaginado que podía ser la última vez que viera con vida a mi madre. Nos vamos a encontrar con duelos complicados, con duelos complejos, porque son muertes súbitas, muertes inesperadas, muertes en las que yo no he podido tomar conciencia de la posibilidad de que esto se dé. No menys dramàtic és el que estan vivint els familiars de les persones desaparegudes. Mon pare viu en el que es diu Les Valletes. És una zona de Montroi, eixia del xalet i venia cap a Montserrat, cap al piso on jo visc amb els meus fills, perquè mon pare és l'encarregat de dur-los al col·le i arreplegar-los quan jo estic treballant. Els fills de Sarai són menuts, tenen 5 i 10 anys. Es van topar en el torrent d'aigua que els va arrossegar, van xocar contra una senyal que no sé si és un stop i contra una palmera, es va quedar ahí el cotxe. El nivell de l'aigua anava pujant. El pare de Sarai no tingué més remei que prendre una decisió arriscada. Va pujar els xiquets al sostre del cotxe, però a ell, el corrent, se'l va endur. I després un home els va agafar en la furgoneta i se'ls va dur a sa casa. Si no els agafa, aquest home... Els xiquets van sobreviure. Pel que fa al pare de Sarai... Jo espero que a lo millor s'agafara d'algun puesto.
Com que els serveis de recerca estaven saturats, Sarai ho va intentar pels seus mitjans. En busca debaix dels cotxes, entre els contenidors, mirant per el barranc, perquè no anava ningú. I la gent quan passava per ahí era com si fos una fira, fent fotos de tot el desastre que havia ocasionat la tormenta. I ja aprofitant que estaven de farolers, li ho dèiem. Diu, mira, estem buscant a este home. Luchar por la recuperación de todas aquellas personas que están desaparecidas en este momento y que a sus víctimas directas, a sus familiares directos, les está generando una angustia indescriptible. Una vegada repassades les primeres 24 hores d'una dana que ha provocat un rastre descomunal de morts i desapareguts, sabem què ha passat, però queden moltes preguntes més. Com per exemple, si es podia haver evitat o gestionat d'una altra manera més eficaç. I les farem, perquè el poble valencià mereix saber-ne les respostes.